Hola, jo sóc la Judit del grup Nanocreadors de l'Escola Sagrada Família i els meus companys són la Vinta, la Magalí i el Pol. El nostre nanorobot es diu Stop Ictus i cura els ictus cerebrals isquèmics. Un ictus cerebral isquèmic és quan se't fa una mena de tapa a una artèria del cervell i fa que llavors no pugui passar la sang. Hem triat aquest tema perquè els ictus són la segona causa més morts a Catalunya i també perquè cada cop es produeixen més ictus per culpa de la contaminació atmosfèrica. El nanorobot és una esfera. A dalt té les molècules que són les que només s'enganxaran a la zona de l'ictus. Com veieu, les hem representades amb dos escurapipes. A dins té l'anticoagulant, que és el que s'alliberarà quan el nanorobot arribi a la zona de l'ictus. Està recobert d'unes partícules de ferro, així el podrem moure amb unes forces magnètiques externes. Injectarem els nanorobots amb unes xeringues i amb un camp magnètic els conduirem fins a l'ictus. Allà les molècules s'enganxaran a l'ictus i la punxa injectarà anticoagulant. I com només es centrarà en aquella zona, el tap es desfarà i farem tornar a sortir el nanorobot.